Els Castellers de Santpedor han començat els seus assajos una mica abans que la resta de colles castelleres. Aquest any hem començat abans perquè també farem per primer cop una actuació molt d'hora, que és el 19 de març, la qual la farem aquí a Santpedor. No s'havia fet mai, però bueno, volem començar la temporada d'hora i la fem aquí. De fet, els castellers faran la primera actuació avui en un acte pels refugiats sirians. Sí, es fa un acte aquí a Santpedor, on fan diferents actes, i els castellers ens ho van demanar si podíem fer un pilar una mica pels refugiats, i aquesta serà la primera actuació que farem. Molt d'hora, normalment les colles castelleres encara no estan actuant, però bueno, ja està bé també començar d'hora, no? Però el dia que tenen més marcat a l'agenda és el 4 de juny, quan actuaran en el marc de la Festa Major amb dues colles castelleres d'alt nivell com Minyons de Terrassa i Xicots de Vilafranca. Una diada forta, potser segurament la diada més forta que hem fet aquí a Santpedor. Sempre, com som una colla de 6, ara hem fet un castell de 7, costa molt portar colles grosses que fan castells de 10, però aquest any ha sortit l'oportunitat de portar Minyons de Terrassa, que seria un top Champions, diguéssim, si féssim el símil de futbol, i també els Xicots de Vilafranca, que seria també no és castells de Vilafranca, però és una colla de primer nivell també. Els castellers, a més, estrenen el local del Born com a seu social. Però l'Ajuntament va arreglar, diguéssim, aquesta part central, fer-la més alta, i ara es pot assajar i fer, com veus, castells ben amunt, i en principi això ho compartim amb l'Esplai Geps i també és dels castellers. Tot perfecte per encetar un any ple de novetats per la colla castellera. A més, aquest any és un any de novetats. Vindran els castellers de Londres, això encara no s'ha anunciat gaire, però portarem els de Londres cap al setembre, em sembla que és la nostra diada, i l'any que ve farem intercanvi, l'any que ve anirem a Londres. Londres és una colla que fa castells de 6, com nosaltres, potser una mica menys i tot, però té aquest afegit de ser una colla internacional, no? Tot i que es va crear fa només 4 anys, els castellers de Santpedor apunten i esperen arribar molt amunt.